Vale, a veure, és possible que el títol sigui una miqueta clickbait, però és que no te vas a creure el que ens va passar fa uns dies. Tot va començar en Chicago, com un dia normal, era el nostre últim dia en Chicago i per la nit agafàvem un vol cap a una altra ciutat. La qüestió és que teníem un vol a les 9:30 de la nit. Aleshores vam agafar les maletes, vam agafar tot i vam anar en metro cap a l'aeroport. Vam dir, anem 4 hores, 3 hores antes per anar en temps. La qüestió és que quan estem arribant ja a l'aeroport i estem averiguant quina terminal teníem, de repente me dono compte de que l'hora del nostre vol ha canviat. I dic, bueno, pues a veure. Resulta que l'hora del nostre vol havia canviat feia uns dies, m'havien enviat un correu, però jo no el vaig llegir el correu. Aleshores el nostre vol per a eixir de Chicago pues ja havia eixit, ja se n'havia anat. Hem arribat a l'aeroport i feia unes 5 hores que el nostre vol ja no estava allí en absolut, ja havia eixit feia 5 hores. Anem a preguntar a l'aerolínia i diem, a veure, què sé, què ens poden oferir o què podem fer? Pues resulta que l'últim vol d'aquesta aerolínia d'aquest dia era el nostre i en l'aerolínia no hi havia ni el tato, és a dir, ningú. Vam preguntar la informació de l'aeroport i un senyor molt amable ens va dir, mireu, l'únic que podeu fer ara és agafar el pròxim vol, o sigui, comprar-vos un altre bitllet pel pròxim vol al vostre destí, intentar que no us isca molt car i ja tenim la mà. Van comprar un vol per la següent ciutat, que és en la que estic ara, per cert, que ha passat tot això i per fi hem arribat. O sigui, al final és guai. I el pròxim vol eixia el més barat en una aerolínia ultra low cost el dia següent a les 10 de la nit. No low cost, no. En Wikipedia ficava ultra low cost. Vam dir, ja veurem com serà això. N'hi ha que pagar per tot, a veurem este vol com mos eixirà. I la cosa és que si el vol eixirà a les 10, quan se va aproximant l'hora del vol, pues el vol està retrasat. I està retrasat 2 hores. Pues al final era real, el van retrasar 2 hores i vam eixir a nit a les 12 de la nit, després de tota l'odissea, rebentats. O sigui, això va ser l'aventura màxima i jo quan vaig arribar així, on estem ara, i vaig xafar el llit, vaig dir, no me lo creo, no me lo creo. O sigui, després de tot. Al final hem arribat. Però bueno, ja ens ve en un altre vídeo perquè este vídeo era un story time només. I per cert, si estàs veient este vídeo, per l'amor de Déu, i no li has donat al botonet de subscriure't, què estàs fent? Què estàs fent en la teva vida? Jaume, dona-li al botonet de subscriure, que total, servís de algo, pues yo que sé, pero tú dona-li al botonet de subscriure, al like, favoritos, activa la campaneta per a no perdre't els pròxims vídeos des d'una ciutat ja un poc diferent, no sé si se veu, però bueno.